Banderes republicanes a la porxada i cançó reivindicativa. Iniciativa per Catalunya els Verds, Esquerra Unida Alternativa, ha commemorat el 83è aniversari de la Segona República amb un acte d'homenatge que ha començat amb l'actuació de la cantautora de l'Ebre, Montse Castellà. Que el bosc ja no és lo bosc. La coalició creu que no s'ha de perdre la memòria històrica i reivindicar el que va representar la Segona República pel que fa a la millora de les llibertats i la democràcia. Tot allò que es va aconseguir en millora de llibertats, de democràcia, amb educació, hem de continuar treballant per tenir una tercera república amb aquests valors. Han qualificat l'actual monarquia d'antiga, obsoleta i corrupta. En aquest sentit, han reclamat una rebel·lió pacífica perquè tornin els valors de la república i per reformar un sistema que consideren que està corromput i que ha deixat d'estar al servei de la gent. Ho vam veure la setmana passada, no? Un front comú tant del Partit Popular com del PSOE, que no ens deixen, no entenen el que és la democràcia i escoltar el poble de Catalunya, la societat, que el que vol és decidir el 9 de novembre quin és el seu futur polític. L'encarregada de llegir el manifest ha estat la periodista i escriptora granollerina Montserrat Ponsa. L'acte també ha tingut un record per les 475.000 persones que el 1939 es van haver d'exiliar, ara que es compleixen 75 anys del final de la Guerra Civil.